just wanna have fun, clap my hands. El Mapa de Valle és un projecte que des de la companyia de Gitar amb el Mercat de les Flors ja fa uns anys que es fa a nivell de comarca. És un projecte que incorpora unes 10 sessions juntament amb les coreògrafes, aquest any la Focena i la Marta, que venen a fer unes sessions per preparar un espectacle per final de curs. Primer fem una primera etapa de traspassar tot un llenguatge coreogràfic, que és d'un artista que ens encarrega el Mercat de les Flors o la xarxa transversal, i llavors nosaltres formem els professors i professores perquè coneguin la coreografia, perquè tinguin eines també a nivell físic, a nivell de moviment, i llavors ja passem als instituts i aquí doncs sí que ja amb l'ajuda dels professors i professores ho traspassem a l'alumnat. Tot s'adapta, és dinàmic i al final la peça que sorgeix és una mica aquesta barreja entre la idea inicial, el que nosaltres proposem i el que els alumnes al final acaben doncs, decidint o fent, que llavors és també una part pròpia del que tenen a mostrar. Avui el que hem fet ha sigut agrupar-nos al tercer de l'ESO de l'Institut d'Empúries-Brava i segon de l'Institut de Castella-Empúries, i durant 2 mesos hem estat practicant a la matèria d'educació física un ball per fer-lo a davant de l'església. De què és aquest moviment? A què ho recorda això? És aquest moviment teu o teu? O és aquest moviment meu, ja que sóc jo qui l'està fent? O és aquest moviment vostre, ja que sou vosaltres que l'esteu observant? Ens han vingut a ensenyar una coreografia, una que fem més o menys la mateixa tots, els de Castelló i els d'Empúries-Brava, i després una que fa cada grup. I l'hem vingut a exposar aquí. I cada grup feia una diferent, amb cançons diferents, i ha sigut divertit perquè ha sigut una nova experiència i hem pogut conèixer gent de l'Institut de Castelló que no coneixíem, socialitzar una mica i ha estat divertit. M'ha agradat bastant perquè ballar a mi m'agrada i ha sigut una nova experiència i m'ha ajudat a treure'm una mica la vergonya de ballar davant de la gent i m'ha agradat. Jo, en el meu cas, he parlat i he ballat. He tingut més vergonya a l'hora de ballar que parlar. Però, bueno, això serveix també per ajudar a treure la vergonya. Les pors, les inseguretats, sempre hi són, i més quan es fa un exercici d'aquestes característiques, d'expressió corporal, però és evident que, com tot, en la vida són aprenentatges i els resultats es veuen. No és el mateix el primer dia que poses música, que balles, que fas expressió corporal, que l'últim, i és evident que sí, que és una bona tasca i que val la pena fer-ho. Jo considero que és un projecte molt enriquidor perquè els aporta molts més recursos expressius i de dansa, que sempre els afavoreix moltíssim en el seu desenvolupament. Quan aconseguim passar aquest component emocional o de vergonya o així, es nota moltíssim que aquella persona que d'inici estava així reticent, llavors ja està, ja ho estava gaudint, està amb el ritme, se sap la coreo, i penses, uau, i és només un clic que fa ella mateixa o ell mateix, que de sobte tot allò que has fet a classe es nota que ja ho havia entès, però era simplement l'actitud del no voler-ho fer que no ho feia, I de cop, quan ell diu sí o ella diu sí, veus que allò és brutal, que ja ho té tot, té totes les eines, ho ha entès, ho sap fer i després al final ho gaudeix. Divertit. Pensava que quedaria pitjor, però ha quedat molt millor del que esperava i ha anat millor del que esperava i m'ha agradat.